Ja sabeu quin nom li posareu? Sí, tenim una idea força definida. Va, a veure si ho endevineu. El nom és una obra que parteix d'una situació molt quotidiana, d'una família que es reuneix periòdicament i que es coneixen i que fan molta broma. I un personatge, el meu concretament, que és un provocador nat, doncs decideix divertir-se. Iris! És un nen. Ah, però és que Iris pot ser nen o nena. No, el meu fill és nen. Jaume. Començo a parar. Alfons. Ah! Decideix posar-li un nom al seu fill que no acaba de ser de l'agrat dels altres. Què passa? Els nostres amics, que no els hi agrada el nom que hem triat pel nen. Aquesta és l'excusa, és el MacGuffin absolut perquè aquesta funció arrenqui i comencem a descobrir tot el que aquests personatges amaguen, que és molt. És que és precisament allò que fa referència al que no ens agrada. Doncs abasta aquestes paraules! Vés-te'n a la merda, li poso al meu fill el nom que em passa per la figa! És una funció que quan jo vaig llegir el text no parava de riure, cada 3 rèpliques o cada 2 rèpliques estava rient. És molt reconeixible per l'espectador i rius molt. Doncs t'hauràs de fotre, perquè no estic disposada a rebre lliçons d'un paio que ha tingut els collons de posar els seus fills Nereida i Aganis!